Un equipo de investigadores del Instituto de Diseño y Fabricación de la Universidad Politécnica de Valencia ha desarrollado un nuevo sistema inteligente para vehículos industriales. Se trata de un avanzado sistema que mejora significativamente la seguridad de los operarios. De hecho, permite evitar los obstáculos de entorno y las posibles colisiones. Este sistema es fruto del proyecto Diseño e Implantación de un sistema de protección de vehículos industriales con conducción manual asistida. Sobre él hablamos a continuación con nuestros siguientes invitados. Un sistema de seguridad para vehículos industriales, sistema desarrollado por un equipo de investigadores del Instituto de Diseño y Fabricación de la Universidad Politécnica de Valencia, dirigido por el profesor Leopoldo Armesto y en el que también ha participado Daniel Tormo, l'alumno Daniel Tormo. Els dos, benvinguts a este temps d'entrevistes de Politécnica Tal Qual. Leopoldo, ¿en qué consisteix este sistema? Hola, bon dia. El sistema que estem desenvolupant consisteix en un carretó, un vehicle industrial, en el que l'operari interactua en un cert sistema intel·ligent de forma que procurem evitar les col·lisions tant frontals com laterals amb els objectes de l'entorn. És un sistema que no sé si ja existia en el mercat un sistema similar, tot el contrari, s'ha sigut tota una novetat, el sistema que plantegeu vosaltres? No sabem si hi ha algun sistema similar, però no s'han basat en ninguna altra aplicació per desenvolupar nosaltres el que hem fet. Leopoldo, tu introduïes abans una sèrie de millores, no? Sobretot per evitar, com es diu, les col·lisions o per evitar... de seguretat. Sí, de seguretat, sí, en la pròpia conducció. Home, ja existeixen coses, per exemple, a nivell de vehicles de turisme i coses d'este, sí que existeixen cada vegada més sistemes d'este estil. Però a nivell industrial no s'han vist encara cap tipus de... Jo no he trobat cap tipus de sistema semblant, i sí que és cert que tenen molts problemes en la indústria, de que tenen avaries en els vehicles i bàsicament la idea del projecte va en aquesta línia. Avaries en els vehicles, sobretot la seguretat de la persona que té que conduir els vehicles industrials. M'agradaria una miqueta que estem així plantejant, parlant d'aquest sistema, però m'agradaria que, clar, un sistema no naix així, té darrere una sèrie de mesos, d'anys de treball, d'estudis. Com va sorgir la idea? Leopoldo i després Daniel, Bàsicament, Daniel va fer el projecte de l'enginyeria tècnica amb mi i el seu projecte, la temàtica va eixir bàsicament en aquesta línia. Va ser el projecte fonamentalment seu, consistia bàsicament en el que és l'automatització de més baix nivell, però amb l'objectiu, amb la idea d'anar una mica orientats en aquesta direcció. I Daniel, el toca a tu, Dani. Com es planteja aquesta aplicació, aquest projecte? Doncs res, m'agradava l'assignatura que vaig donar amb Leopoldo i vaig anar a preguntar-li a veure si tenia algun projecte i això em va comentar del carretó, que volia automatitzar-lo i en principi era això, només fer el carretó perquè tinguera un control automàtic. Però després em va agradar això i em va dir que si volia fer més coses i ja vam instal·lar tot el sistema i ja vam desenvolupar l'aplicació d'ubicació d'obstacles. Parlant de l'aplicació, aquesta aplicació és la que va rebre, o el projecte el que va rebre el Premi Nacional OMROM CEA 2009 d'iniciació a la investigació i innovació en automàtica. Va ser així, no? Sí, correcte. Què suposa aquest premi? Qui és el que dona aquest premi? Quin jurat o quina concessió? Bé, bàsicament el premi el dona, el patrocina Omron, és una empresa coneguda, és japonesa, però és una empresa coneguda d'automatització, però està financiat o cofinanciat per CEA, que és el Comitè Espanyol d'Automàtica, i bàsicament el premi consisteix en... se fa una sol·licitud d'un anteprojecte de lo que vols fer
i el premi te'l concedeixen a l'anteprojecte i te donen un material, fonamentalment, a banda d'una quantia econòmica per a l'alumne en aquest cas, però te donen una... En aquest cas per a Daniel. Sí, però te donen també uns diners per a material que has d'utilitzar per a desenvolupar el teu projecte. O sigui que ara en aquests moments és una aplicació, un anteprojecte, però aquest anteprojecte té que convertir-se en una aplicació real, per això dir-ho d'una manera. De fet està diguem-ne, ja prou desenvolupat. Perquè ja el premi, la resolució del premi ja la van fer fa un temps i demés, però efectivament el que volia destacar és que la concessió del premi a priori és per a l'anteprojecte i te donen un temps per a poder desenvolupar-lo després. Però quan ja ha finalitzat, Dani? El projecte en si ja està... Ja està, sí, però ja acabat o presentat ja? Sí, està presentat, ja vaig anar a Valladolid a replegar el premi i això. I res, en principi falta acabar 4 cosetes i en principi ja està acabat. Bueno, en aquest cas estem parlant d'aquest projecte, disseny i implementació d'un sistema de protecció de vehicles industrials en conducció manual assistida. Per una banda, aquest projecte, per altra banda, és aquest sistema de seguretat per a vehicles industrials. En quin punt es troba, tornem al sistema de seguretat per a vehicles industrials, en quin punt esteu? Encara es pot avançar alguna cosa? Bueno, diguem-ne que ja hem fet tot el procés d'automatització com a tal, hem dissenyat moltíssima algorítmica i moltíssimes hores de treball i demés, i estem bàsicament de la fase d'experimentació, d'ajust, per així dir-ho, de paràmetres perquè ja hem fet proves d'intentar col·lisionar frontalment i el vehicle no te deixa, a pesar de que estàs intentant avançar i no te deixa el sistema, per així dir-ho, o sentixes una reacció contrària en el volant si estàs intentant aproximar-te cap a una paret, perquè per així dir-ho detecta que t'estàs intentant dirigir cap a un objecte i que vas a col·lisionar. Aquest tipus de coses ja les fem, però no des del punt de vista encara estem fent les proves per a que siga realment un sistema factible. O sigui que encara esteu en fase de proves, no? Correcte. D'aquest sistema. Ara ja la pregunta de tots els periodistes, per a quan aquest sistema es podrà trobar ja en el mercat? No sé si podem parlar de mesos, d'anys. En principi, tots aquests projectes, després de les fases d'experimentació, de proves, en principi uns 2 anys, antes de 2 anys no creuen que, 1 o 2 anys no creuen que estiga ja disponible per al mercat. Tenim que esperar, doncs, 2 anys... Calculem una miqueta més per si de cas, o... Sí, 1 any, 2 anys és bàsicament la fase en la que volem intentar explotar una mica els resultats, bàsicament. Clar, estem parlant també de que sou investigadors, sou un equip d'investigadors de l'Institut de Disseny i Fabricació de la Universitat Politècnica de València, però jo sé que també hi ha, no sols amb el vostre institut, sinó amb la resta d'instituts de la universitat o de centres, una ampla relació amb cases comercials, amb indústries. No sé si també serà el cas. Home, tenim contactes amb indústria directament relacionada amb la venda de vehicles, en aquest cas, i també empreses relacionades directament amb qüestions de robòtica, que també té molt a veure. Vull dir que sí que n'hi ha, evidentment, contactes amb empreses. Ho dia perquè, clar, estaran interessats en comptar amb un sistema d'aquest tipus. Bueno, suposo i espero que sí. Esperem que sí. Bé, la data, doncs, la posem d'ací a any i mig, 2 anys, jo diria que més, però, 2 anys, per ara, 2 anys. Ens quedem ahí en 2 anys. Leopoldo, Daniel, moltíssimes gràcies als dos per haver-nos acompanyat ací a Politècnica, tal qual en este temps de entrevistes en el magazine de UPB Televisión. Y a vosotros también muchísimas gracias por estar un día más ahí. Volvemos mañana. Hasta entonces, adiós.